Píndoles pel valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent. Bon dia, audiència de Píndoles pel valencià dins del programa de ràdio València clara i transparent, ací a Ràdio Clara. Avui és dia 21 de juny, dimecres 21 de juny del 2023, i és el dia 172 de l'any, és la setmana 25, el mes número 6, i ja serà estiu a partir de les 15:58 d'avui mateix. És a dir, comença el solstici d'estiu. És a dir, els raigs del sol arriben a la seva màxima perpendicularitat, pel que el flux de radiació solar que rebem també és màxim. Hi haurà les fogueres, ja són les festes d'Alacant, de les fogueres de Sant Joan. I nosaltres hem volgut aprofitar per a donar-vos unes pautes sobre les dites que hi ha de l'estiu. Hem trobat així un web, que és socpetit.cat, que hi ha moltíssims webs, evidentment, però aquest socpetit.cat té això, una relació de dites de l'estiu. Entre elles, les més conegudes per nosaltres pot ser siga allò de a l'estiu tota cuca viu, o a l'estiu tot el món viu, o tot el món viu, com també diu molta gent. Però en trobarem moltíssimes de dites i refranys. Per tant, és un web que ara mateix serà molt interessant per a la gent que estigui interessada en tindre més referències de pensaments al voltant de l'estiu. Per altra banda, Òmnium Cultural ens recorda que la matinada del 22 al 23 de juny és la Flama del Canigó, és la que es renova al cim d'aquesta muntanya, la muntanya del Canigó, del Pirineu català, i centenars de voluntaris i equips de foc la distribueixen arreu dels països catalans, seguint diverses rutes per tal d'encendre les fogueres de la nit de Sant Joan. Així comença, any rere any, la celebració d'una festa ancestral vinculada al solstici d'estiu, que és també un símbol de germanor entre els territoris de parla catalana. Però avui volíem parlar-vos sobre l'Oficina de Drets Lingüístics. I què són els drets lingüístics? Bé, doncs, la legislació europea, com el mateix web de la Generalitat explica, la legislació europea, dèiem, estatal i autonòmica, reconeixen a la ciutadania uns drets relacionats amb el coneixement i l'ús de les llengües. És el que es coneix com drets lingüístics. La Carta dels Drets Fonamentals de la Unió Europea prohibeix tota discriminació i, en particular, l'exercida per raó de sexe, raça, color, orígens ètnics o socials, característiques genètiques, llengua, religió o conviccions, opinions polítiques o de qualsevol altre tipus, pertinença a una minoria nacional, patrimoni, naixement, discapacitat, edat o orientació sexual. Inclou, per tant, expressament la llengua com a motiu de discriminació. Ara bé, què fa l'Oficina de Drets Lingüístics? Bé, doncs, l'Oficina de Drets Lingüístics el que fa és que vela pel compliment i l'aplicació de la normativa legal sobre l'ús de les llengües oficials en la Comunitat Valenciana. Assessora les institucions i particulars en l'exercici dels drets lingüístics reconeguts en l'ordenament jurídic i canalitza les queixes, suggeriments i consultes per discriminació lingüística que formule la ciutadania. Així teniu també explicat tot el funcionament de l'Oficina de Drets Lingüístics. Per tant, l'únic que heu de fer és entrar al web corresponent, així a la Generalitat Valenciana, i escriure Oficina de Drets Lingüístics i tindreu tota la relació de qüestions referides a aquesta oficina que sembla ser que alguns volen derogar. Bé, això ja ho parlarem, anirem parlant sobre la marxa. Molt bé. De què més vos volíem parlar avui? Doncs mireu, ahir justament, dimarts dia 20 de juny, va fer 40 anys de la primera emissió de Catalunya Ràdio, la Ràdio Nacional de Catalunya. I si busquem en la publicació del nacional.cat, llegim que 40 anys, que es diu aviat, 40 anys ja des que Catalunya Ràdio va començar les seues emissions com a la Ràdio Pública de Catalunya. 40 anys, els que han passat des d'aleshores fins ara, on han anat desfilant pel micròfon groc desenes i desenes de comunicadors catalans, els millors, en algun moment o altre de la seva carrera professional. 40 anys sense els quals seria impossible entendre la història del nostre país vista a través de les zones dels estudis de la Diagonal de Barcelona. I des de
tots els punts de la nostra geografia. 40 anys que s'han de celebrar com toca. I com toca, deia així, el nacional.cat, és aquest dimarts 20 de juny, és a dir, ahir mateix, just 40 anys després, data triada perquè vagin desfilant els diferents presentadors inoblidables que ha tingut la cadena al llarg de tot aquest temps. La llista és de traca. Mònica Terribas, Antoni Bassas, Josep Cuní, Jordi Basté, Toni Clopés, Xavier Grasset, Miquel Calçada, la primera veu que va parlar per Catalunya Ràdio, Pere Escobar, Ricard Ostrell, Fina Brunet, Sílvia Tarragona i tants altres. I avui volem acabar amb una frase que ens ajuda també en esta resiliència tan necessària que tenim. La frase és de Nikos Kazantzakis, la tenim així a la Viquipèdia. Nikos Kazantzakis fou un dels escriptors grecs més importants del segle XX. Va ser poeta, dramaturg, novel·lista i filòsof. La seva frase la té justament com a epitafi en la seva tomba a l'illa de Creta, a la ciutat de Càndia, a la capital. I diu el següent, diu: "No espere res, no tinc por de res, sóc lliure." Nikos Kazantzakis. Salut i que tingueu bona setmana. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València clara i transparent.